Figueres ja viu intensament el Festival Internacional del Circ a la Fan d'Or. Dijous ha fet la funció inaugural d'aquesta cinquena edició amb un ple total. Una primera funció que ha ofert una gran varietat de disciplines artístiques en números que han provocat admiració i grans ovacions. Un any més, doncs, atraccions o acrobàcies d'altíssima qualitat, uns números increïbles, artistes de tot el món. És una barreja de cultures, d'ètnies i de bon art, de saber fer circ impressionant. Fins dilluns la ciutat espera rebre milers de visitants. L'aforament de cada funció és de 2.200 persones i en total s'espera arribar als 30.000 espectadors.